A continuació, en nom del subgrup de Solidaritat Catalana, l'il·lustre senyor Oriol Bertran per defensar la cinquena esmena a la totalitat i darrere. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyores diputats, molt honorable conseller d'Economia, senyor Andreu Mas-Colell. La llei de pressupostos és la més important per qualsevol govern i marca la seva acció política i els seus objectius reals. No els objectius de paraula, no els objectius retòrics, sinó els objectius reals. Marca clarament quines són les prioritats de qualsevol govern i també, òbviament, del govern de la Generalitat de Catalunya. I aquests pressupostos i els acords amb el Partit Popular que vostès estan portant a terme per aprovar-los, aquests pressupostos que vostès presenten demostren que s'estan oblidant de tots els objectius amb els que vostès es van presentar a les eleccions i han obtingut vots de centenars de milers de catalans i estan governant en aquests moments. Van anunciar en campanya electoral que vostès posarien fi al robatori fiscal de 20.000 milions d'euros l'any d'impostos que paguen els catalans que se'n van a Madrid i que no tornen al nostre país i se n'han oblidat. Van prometre reduir l'atur a la meitat en aquests 4 anys de legislatura. Van dir que es mantindria l'estat del benestar, que mantindrien els pilars de l'estat del benestar. Van dir que impulsarien una transició nacional cap a l'exercici del dret de decidir. I van dir que no tornarien a pactar mai més amb el Partit Popular. Fins i tot se'n van anar al notari. El notari assignar que no tornarien a pactar mai més amb el Partit Popular. Els pressupostos de Convergència i Unió i del Partit Popular estan contradint tots i cadascun d'aquests objectius amb els que vostès es van presentar a les eleccions catalanes. I el senyor Oriol Pujol i el senyor Artur Mas van dir doncs qui tingui uns pressupostos millors, uns pressupostos alternatius als que presenta el govern de la Generalitat, que els facin, que els portin a terme i que els presentin. Doncs nosaltres ho hem fet. Senyor Andreu Mas-Colell, nosaltres hem presentat els pressupostos de l'Estat propi. Uns pressupostos alternatius per evitar que Espanya en robi i per poder portar el nostre país a un futur de prosperitat i de benestar. Anem a pams. Respecte al robatori fiscal. No només no posen fi al robatori fiscal aquests pressupostos que vostès presenten, sinó que les accions del govern de la Generalitat i el suport que vostès estan donant al Partit Popular a Madrid el que fan és incrementar el robatori fiscal que pateix Catalunya. Deia vostè, aquest increment d'impostos que vol aprovar el govern del Partit Popular a Madrid, l'increment de l'IRPF, el que farà és asfixiar l'economia catalana. I van vostès, i 48 hores després, hi voten a favor. I diu vostè, aquest increment de l'IRPF implicarà que s'incrementi el robatori fiscal d'Espanya respecte a Catalunya en 1.200 milions d'euros. I van vostès i voten a favor. Més espoli fiscal, més robatori fiscal per Catalunya. Van dir vostès que s'havia l'Estat espanyol de retornar, ens havia de pagar aquests 750 milions d'euros de la disposició addicional tercera i els 1.400 milions d'euros del fons de competitivitat. I què fan vostès? Res. Se'n va vostè a veure el senyor Montoro i diuen, bueno, això ja en parlarem més endavant perquè ara sembla que no toca. I encara el senyor Montoro, carregat de cinisme, diu que perseguiran penalment a tots aquells governs que no compleixin amb els pressupostos que han aprovat. El primer que hauria de fer el senyor Montoro és entregar-se directament a la justícia, ell. Ell hauria d'entregar-se a la justícia perquè el persegueixin penalment per no complir amb els pressupostos de l'Estat espanyol que especificava que s'havien de pagar 759 milions d'euros a Catalunya i que s'ho estan passant i s'ha d'utilitzar una expressió que ara s'ho estan passant per l'entrecuix. Senyor Andreu Mas-Colell, això és el que vostè li hauria de dir al senyor Montoro. Tenen problemes de liquiditat, és cert. I quina és la solució que troba el govern de la Generalitat per solucionar aquests problemes de liquiditat? Demana un préstec a l'ICO. Un préstec a l'ICO que quan li paguem els interessos en aquest préstec estarem fent créixer l'espoli fiscal i el robatori fiscal d'Espanya respecte a Catalunya. És a dir, els bons patriòtics com a mínim, pagava interessos als ciutadans de Catalunya que els compraven. Ara vostès ja pagaran interessos a Espanya, és a dir, incrementarem l'espoli fiscal. Volien vostès amb la proposta de pacte fiscal, de concert econòmic, controlar no només les despeses, que ara es controlen, de moment, de la Generalitat de Catalunya, sinó també els ingressos. I miri com acaba la torna que el govern espanyol ja ha dit que de controlar els ingressos ni parlar-ne i que ara els intervenen
si ells ho volen, per controlar-los també les despeses. Aquesta és la realitat que estem en aquests moments. I quan més necessita el nostre país aquest pacte fiscal, el concert econòmic, què fan vostès? Diuen que ara no toca, que ara no toca i que ja ho deixarem per més endavant. És veritat que el senyor Pujol s'ha retirat de la política, però el pujolisme no s'ha retirat de la política catalana. Ara no toca. I per què vostès diuen que ara no toca? Perquè saben també com nosaltres que és impossible aquest pacte fiscal, que és impossible aquest concert econòmic. I és impossible perquè el PP ja diu que no. I perquè el Tribunal Constitucional, a la sentència contra l'Estatut, ja va deixar molt clar que el model de finançament per totes les comunitats autònomes de règim comú havia de ser homogeni, és a dir, igual, que no pot haver-hi, en aquest cas, una Catalunya que quedi exclosa del sistema de finançament comú, i vostès ho saben. I si vostès estan postergant aquesta discussió, negociació, debat amb el govern espanyol, i ho estan fent com una estratègia per enganyar el poble de Catalunya, tingui molt clar, senyor Andreu Mascolell, que serem molt vehements en la denúncia d'aquest nou engany que es voldrà perpetrar. Si vostès diuen, no, això ja ho negociarem l'any 2013, per allargar la negociació durant tot l'any 2013 i poc abans de les eleccions acabar pactant unes engrunes amb el Partit Popular que vostès els serveixin per justificar aquest pacte fiscal i aquesta millora en el finançament, i ens vindran a dir aquí que ha estat el millor i que és el millor finançament de la història de la humanitat, nosaltres ho denunciarem amb vehemència. Perquè el poble català ja està cansat d'enganys, el poble català ja està cansat de mentides. Si vostès tenen un projecte polític, defensi'l ara, que és quan el necessitem. És ara quan necessitem recuperar aquest espoli fiscal de 20.000 milions d'euros que se'n van a Madrid i que no tornen al nostre país. Vostè també deien, hem de reduir l'atur a la meitat. Doncs miri, van entrar al govern de la Generalitat amb menys de 600.000 aturats i ja en porten 724.000. 724.000 persones que avui no tenen feina al nostre país. Déu-n'hi-do per voler reduir l'atur a la meitat. I què fan amb aquests pressupostos de la Generalitat per revertir aquesta situació d'increment imparable de l'atur? Doncs retallar el pressupost empresa i ocupació, és a dir, la partida més imprescindible de totes per revertir aquesta situació, amb un 7,4%, destinant-hi només 542 milions. Sap quant destinen vostès a pagar interessos al sistema financer, als bancs, caixes? 2.000 interessos per a l'any 2012. Destinen 2.000 milions d'interessos per a l'any 2012. Destinen quatre vegades més el pagament d'interessos que no pas al pressupost empresa i ocupació. Realment, la situació amb aquests pressupostos només farà que empitjorar per totes aquelles famílies que van veient com cada vegada més persones es van quedant a l'atur. Són uns pressupostos, a més, totalment antieconòmics, i vostè ho sap, com a professor d'economia, retallant i incrementant els impostos el que portarà al país és la recessió econòmica. I amb la recessió econòmica s'ingressarà menys encara en impostos per part de la Generalitat i implicarà que s'hagi de retallar encara més i més recessió econòmica. Estan portant el país a un cercle viciós en el que està caient Grècia, en el que estan caient molts dels països que en aquests moments estan aplicant propostes i mesures com la que vostè està portant a terme. Què és el que vostè hauria de fer, segons el nostre entendre? Impulsar aquests pressupostos de l'Estat propi, impulsar una llei de transició a la independència, recuperar aquests 20.000 milions d'euros d'espoli fiscal i invertir-los i injectar-los en l'economia. Podríem destinar 4.800 milions d'euros d'aquests 20.000 a la reactivació econòmica, invertir en empresa i ocupació, en recerca i desenvolupament per posar-nos al nivell europeu, amb inversió en infraestructures. Podríem fer Catalunya el corredor mediterrani, ens el podríem pagar nosaltres, el corredor mediterrani ferroviari, per poder ser més competitius i exportar les nostres mercaderies als principals centres de distribució del món. Podríem rebaixar també l'impost de societats a la petita i mitjana empresa, del tipus del 30 o 35% al 25%, perquè pogués ser també més competitiva i pogués exportar també amb més facilitat productes de qualitat com els que fabriquem i produïm aquí a Catalunya, i ajudes a la recerca i desenvolupament per posar-nos en una mitjana europea. Vostès també van dir, mantindrem l'estat del benestar, no tocarem els pilars de l'estat del benestar. I què fan vostès en aquests pressupostos? Tornar a retallar en els pilars de l'estat del benestar, a la sanitat i a l'educació. Ja són massa habituals, senyor Andreu Mascolell, jo no em cansaré de repetir-ho, les denúncies que hi ha de ciutadans al nostre país que per culpa d'aquestes retallades estan patint per la seva integritat física i estan patint perquè la seva vida corre perill perquè no se'ls atén adequadament en els serveis sanitaris.
La darrera, la denúncia del senyor Francisco Torralba, que deia que li operaran un ull a Lleida i un altre a Tarragona. I ho denunciava. Espero, senyor Andreu Mascolell, que com a mínim no pretenguin operar aquest bon home els dos ulls alhora. Espero que no vulguin operar els dos ulls alhora, perquè llavors sí que farem un bon enrenou. Senyor Andreu Mascolell, prenguin consciència d'aquesta dura realitat que en aquests moments hi ha al nostre país. I incrementen el transport públic, incrementen la taxa per medicaments, incrementen el cànon de l'aigua. Sap què podríem fer amb els pressupostos de l'Estat propi? Invertint 5.200 milions d'euros d'aquests 20.000 que cada any ens roba Espanya. Substituir 500 barracons dels 1.000 que encara hi ha a les escoles catalanes. La gratuïtat en els llibres de text. Reduir les llistes d'espera a la meitat, com passen els països d'Europa, que tenen un sistema sanitari públic que es finança amb un nivell d'impostos similar al que paguem a Catalunya. Podríem atorgar 100.000 ajudes a la dependència. En aquests moments hi ha 70.000 avis i àvies del nostre país que estan esperant que se'ls reconegui el grau de dependència i poder rebre una ajuda per la dependència. Amb això ho podríem solucionar amb els pressupostos de l'Estat propi. Podríem atorgar 100.000 beques de 1.000 euros mensuals durant 10 mesos a 100.000 joves estudiants vinculades al rendiment acadèmic perquè puguin concentrar-se en l'estudi i puguin excel·lir en l'estudi. I podríem també crear i generar i recolzar el transport públic gratuït per a estudiants i persones aturades. Van prometre també vostès impulsar una transició nacional. I què van fer quan van arribar aquí al Parlament de Catalunya aquest nou govern? Doncs votar en contra, no permetre l'aprovació de la llei de transició a la independència que va presentar Solidaritat Catalana per la Independència aquí en cambra parlamentària. Ara, al Partit Popular li voten tot. Al Partit Popular a Madrid li voten tot. Potser que es van confondre de nació. Era transició nacional catalana, senyor Andreu Mascolell, no transició nacional cap al PP a votar-li totes les mesures a Madrid que el senyor Rajoy els posa sobre la taula i vostès immediatament hi donen suport. Aquesta no és la transició nacional que busca el nostre país. Vostès estan votant a favor d'un Partit Popular que vol intervenir les finances de la Generalitat, que es vol carregar la immersió lingüística del català a l'escola, que ens està espoliant cada any 20.000 milions d'euros. Vostès estan votant això. Vostès estan aprovant aquestes mesures d'aquest partit polític, d'aquest Partit Popular que estan anant en contra de Catalunya. Per què no convoquen vostès a les forces polítiques catalanistes que estem en aquesta cambra parlamentària i acordem una transició nacional cap a la independència? Per què no plantem cara tots plegats? Per què vostès no abandonen aquesta submissió i aquest abaixar el cap davant del Partit Popular i anem plegats cap a aquesta transició nacional a la independència? Aquesta és la proposta que des de Solidaritat Catalana li fem arribar. Perquè hi ha una sortida, hi ha una alternativa al nostre país, a la misèria, a l'empobriment, al que cada vegada se'ns està sotmetent les polítiques que ens arriben des de l'Estat espanyol. La seva transició nacional, senyor Andreu Mascolell, espero que reverteixi el rumb i espero que miri cap a Catalunya. Tenim un poble magnífic, i vostè ho sap. Tenim un poble amb coratge, tenim un poble creatiu, tenim un poble valent, tenim un poble que val la pena lluitar per ell i que hem d'estar al costat del nostre poble, perquè o estem al costat del nostre poble o vostès estan en contra del poble. I la transició nacional que vostès volen fer, esperem, cap a Catalunya, cap a la independència, amb tot el catalanisme donant-li suport, necessitarà el poble. I si vostès la segueixen i la continuen fent cap a Espanya, no dubti ni un moment en què la farem sense vostès, en què el poble farà la transició cap a la independència sense vostès. I cada any, com ja li vaig dir l'any anterior, presentarem des de Solidaritat Catalana per la Independència els pressupostos de l'Estat propi, fins al dia que aquesta cambra tingui la valentia, el coratge, l'honestedat i el sentit comú per aprovar-los. Visca Catalunya lliure. Senyor Millo, un moment, conseller, sisplau. Senyor Millo. Si em permet, presidenta, només una qüestió d'ordre. Jo vaig anunciar en una junta de portaveus que cada vegada que es produïssin pronunciaments per part de diputats que al nostre entendre siguin ofensius
i malmetin la dignitat d'aquesta cambra, ho denunciaríem i en deixaríem constància perquè l'acte consti. I vull també traslladar a la mesa que prengui en consideració si és digne continuar permetent que diputats d'aquesta cambra doncs, perdin el respecte i insultin institucions i persones, com hem escoltat fa poc per part del diputat que acaba d'intervenir, demanant que un membre del govern espanyol es lliuri a la justícia com a conseqüència d'incompliments que altres persones han fet en el passat. Jo deixo constància d'aquesta denúncia en nom del grup parlamentari popular i demano a la mesa que prengui en consideració aquesta queixa. Constància. Honorable conseller, té la paraula. Senyor Rivera, té 20 segons. Presidenta, en la mateixa línia que ha dit el portaveu anterior i també ha dit en Junta de Portaveus, que consti també la nostra protesta i la protesta específica perquè hi ha aquí uns grups, que especialment el grup del Partit Popular, contínuament i també amb Ciutadans i d'altres vegades, diuen que estan contra Catalunya. I dir literalment que el Partit Popular, Ciutadans, el PSC o qui sigui, està contra Catalunya és no respectar el més mínim de la democràcia a Catalunya. Per tant, que consti també en acta aquesta protesta nova, ja, la dinàmica de dir que contra Catalunya un grup de la cambra catalana que representa els ciutadans de Catalunya. I això, des del nostre punt de vista, no pot continuar així. Senyor Rivera, ja està.